O sigui, el meu paper volcànic, bàsicament, que nosaltres el titulem el Volcanic Cares, vindria a ser aquella persona de referència per tots els treballadors que pugui atendre els problemes, tant sigui personals, diguéssim, individuals de cadascú, com problemes que puguin tenir a l'hora de realitzar la seva feina. És a dir, soc la psicòloga, no? Des de que vaig començar fins a dia d'avui, una mica el que faig és estar allà per quan em necessiten. Sí que és veritat que a partir d'ara estem pensant en un paper més actiu, en el qual jo pugui també acompanyar-los en temes de creixement personal, perquè els treballadors puguin sentir que se'ls acompanya amb les debilitats que puguin tenir en el seu dia a dia o es potencia fins i tot les seves virtuts, no? Llavors, el meu paper és ser un suport per ells i ser una eina perquè puguin utilitzar, si ells creuen necessari, millorar en qualsevol aspecte de la seva vida personal o professional.